per empeltar un almeler que és d'una altra classe que se gela, i el primer de tot és preparar la ferramenta per poder fer-ho bé. Hay que tenir bones navalles amb una hora d'oli. En tinc una aquí que està té 100 anys. Hay que posar un poc d'oli perquè afile bé. Preparem la navalla. I el falsó, que és el que té que tallar bé. Dama, que haurà tallat el nas. Bueno, estoy. És l'almeler que anem a canviar de classe perquè se gela sempre. Ara netegem i aquí hay que igualar se neteja perquè pugues apretar la cinta ben netet, i aquí ben igualat. Ara li busquem els puestos bons pels pues. Li fem una esquineta, així, així. I ara ja anem a lligar. Posem un bon tros de cinta perquè el tronc és gord. Primer més avall per poder agarrar, i ara que podem estirar m'ho pugem al canto de dalt per poder fer-li prou pressió. Lliguem ben apretat, que és la base principal. Ara anem a marcar per posar els pues en les marquetes que ha fet abans de lligar. I anem posant-les cada una en el seu puesto. I anem fent-li. Cada una en el seu puesto. Ara hay que repretar-les hasta que entre tota la feria que té
en la pua. Com tenim lligat, no mos se pot estropejar la pell. Entrem, esto entra de categoria. Hasta la ferida que té la pua. Principal, que és el pintat. Esto, si no se li dona la masilla, pues no va res. Ara estoy que donar-li una passa de masilla i tapar tot. Tota la ferida, tots els foraets, que no entre l'aire. Tenim pintaet. Aquí també se li dona. Així. I ja està. Si mauen, pues ja el gravarem perquè veieu també com se fa, i si no mau, pues no mau.